I a Menorca, la Unió s'ha proclamat avui hora baixa campiona de la regional preferent. L'equip de Juan Romero s'ha adjudicat el títol quan falten dues jornades per acabar la Lliga. I ho ha aconseguit tot i perdre contra l'Sporting de Mahó, que s'ha avançat al primer temps amb gols de Iago i Migue. A la segona part, el conjunt local ha aconseguit empatar a dos. Javi Lacueva ha fet l'1-2 i Migue, amb un gol olímpic, ha firmat l'igualació. Ja al tram final, l'Sporting s'ha emportat una victòria estèril. La Unió serà el representant de Menorca a la fase d'ascens a tercera divisió.